L'estudi Ofercat sobre l'evolució del català en els comerços i empreses de serveis conclou que Olot se situa en el primer lloc d'entre les 20 ciutats catalanes estudiades, on hi ha més presència de la llengua catalana. L'estudi revela que des del 2003 i fins al 2010 la presència de la llengua a la ciutat ha augmentat un punt i té un índex de 80 sobre 100. De manera que són 20 anys de col·laboració opcional, 20 anys de col·laboració també amb els comerços, amb les entitats, i és que la llengua catalana a Olot segueixi sent viva i cada vegada sigui més viva malgrat el moment. Jo crec que en podeu estar satisfets, en poden estar satisfets totes les persones que hi han col·laborat. Una dada significativa és que si bé l'any 2001 el percentatge d'immigració a Olot era del 6%, el 2011 l'índex ha pujat fins al 20%. Tot i això, la capital de la Garrotxa es manté com una de les capdavanteres en l'ús del català. Part d'aquesta feina s'ha d'agrair al Consorci de Normalització Lingüística d'Olot i la Garrotxa, que treballa dia a dia en la formació i que des de fa 10 anys participa del voluntariat lingüístic, on una persona autòctona amb bon coneixement del català ajuda una persona de fora a conèixer la nostra llengua. A mi una de les dades que m'han agradat quan les han presentades és aquest altíssim percentatge de que quan tu entres en un comerç la gent ja et parla directament en català, però després també, i aquest ha continuat pujant, que la gent segueix la conversa en català, que de vegades ens costa, que reconec que a mi personalment també de vegades ens costa una mica. Això és una manera d'alguna manera de potenciar la llengua, és una manera de defensar el país, és una manera de defensar la nostra identitat, i per tant em plau molt que els olotins, que els mestres, que ja sabeu que sempre dic que els mestres estan fent una molt bona feina, però que els mestres en la seva tasca de l'educació, que ara d'alguna manera veiem com mig amenaçat, no? I que ells han estat fent una feina magnífica i que en algun moment algú havia posat en dubte de si els nois d'Olot coneixien o no coneixien el castellà. Tots acaben coneixent el castellà, però ara tenen una formació en català boníssima que la gent de la meva edat no havíem tingut, no havíem pogut tenir mai. Els àmbits analitzats en l'Ofercat són la pública, l'economia, la societat i l'oci, els mitjans de comunicació, l'ensenyament i la sanitat.